Són balladors de Cardedeu i de Menorca. Fa 19 anys es van conèixer i des d'aleshores han anat organitzant trobades periòdiques per intercanviar experiències culturals. Transportar la cultura popular menorquina, la música, les arrels i sobretot, jo és una paraula que m'agrada molt, és idiosincràsies. Fan música i ball a plaça de la manera que han fet sempre i és un dels pocs grups que segueix fent-ho com s'ha fet sempre, o sigui, sense anar vestits ni sense anar disfressats. I ho fan d'una manera molt autèntica i a nosaltres ens agrada molt. Nosaltres hem vingut a mostrar el que nosaltres sabem fer i ells ens han mostrat a nosaltres el que saben fer ells. Els bastoners de Cardedeu han interpretat balls propis del poble, balls de l'Arbús com el Sotacama i balls de Sant Joan. Els de Menorca, jotes, boleros i fandangos. Els balls típics de segles anteriors i estem representant sense indumentària, perquè respectem la gent que du la seva indumentària, però nosaltres volem fer que la gent participi en les ballades i se pugui integrar a la ballada. Així doncs, han acabat ballant junts cardedeuencs i menorquins al mig de la plaça Anselm Clavé de Cardedeu, envoltats de parades de Nadal.